Després d'una bona pretemporada, el partit de presentació del Centre d'Esports Manresa a casa va acabar amb un resultat negatiu per als manresans, que van perdre 2-5 amb el Lleida Esportiu. Dissabte a la tarda al Congost, els manresans van sortir a la gespa per presentar l'equip que dissabte vinent debutarà a la segona ref per primera vegada a la història del club. I per això, abans de començar l'amistós, es van fer uns breus parlaments. Per nosaltres avui és un dia molt important, primer perquè és el partit de festa major i realment la nostra festa major des de la Covid no s'havia pogut celebrar amb la seva màxima exponència com aquest any, per tant és superimportant. I en segon lloc, perquè avui us presentem aquest equip que ve de guanyar la Lliga de Tercera Divisió i assolir un ascens històric a segona ref. Però tenim una il·lusió molt i molt gran per fer les coses bé. Així que respecte sempre hi ha tothom, però por mai hi ha ningú. Merci. La festa havia de continuar amb l'estrena en públic del nou himne manresà dels Falcon and Firkin, però per problemes tècnics no va poder ser així. El partit ja va començar malament per als manresans, amb un gol del Lleida al minut 18, cosa que es repetiria al minut 30, quan Agüero avançava els lleidatans amb una diferència de 2 gols a favor. Però abans d'arribar al descans, els manresans van escurçar distàncies i a l'inici de la segona meitat posaven l'empat al marcador. Tot i això, aquesta remuntada va acabar sense èxit, ja que en 10 minuts escassos, entre el 70 i el 80 de partit, els de Ponent clavaven 3 gols més. Ara s'han acabat ja les proves i dissabte que ve serà temps de debutar a la segona ref contra el València Mestalla a la Ciutat Esportiva de Paterna. El club organitza un autobús per als aficionats per acompanyar l'equip en aquest debut.